Hola, em dic Rubén i dirigeixo el Departament Creatiu i de Producció de Caòtico. Caòtico es defineix sobretot per la producció local, que és el màxim exponent de la sostenibilitat, i per la seva creativitat escoltant el carrer i seguint les tendències urbanes del moment. El 90% de la nostra producció es troba a Mataró, treballant als nostres tallers familiars. Ens agrada estar al REC per treure estoc de campanyes anteriors i poder produir una nova experiència al client. El REC trobareu des de samarretes, camises, vestits. Us esperem al REC del 8 al 11 de maig.